Som al Priorat, a Ulldemolins, i més concretament a l'ermita de Sant Antoni, que els historiadors diuen que té els orígens com a estança d'un ermità asceta o persona que s'imposa una vida religiosa austera i solitària. És del segle XV, amb un campanar de paret o espadanya, amb la carcassa d'un obús per campana. Adossada a l'ermita hi ha la Casa de l'Ermità, que fa uns anys es va convertir en casa de colònies i avui és un refugi amb lloguer d'habitacions i una capacitat per 20 persones. A l'exterior hi ha una àrea de pícnic que té molta anomenada i una font de propietats curatives segons la tradició. Iniciem la caminada cap al Congost de Fragarau. El primer punt interessant del camí és el lloc que anomenen les Cadolles Fondes, unes clotades que ha solcat el riu en aquest indret. És el riu Montsant, que té l'origen a les muntanyes de Prades i en aquest punt se li afegeix el riuet Teix. Més avall s'engorja i, uns quilòmetres més enllà, alimenta la presa de Margalef, abans de desembocar al riu de Siurana, que ja se les heu amb l'Ebre. Entrem ja a l'espai natura del Congost de Fragarau. Els tres juradets ens donen la benvinguda. Com a Montserrat, moltes d'aquestes roques de formes arrodonides i exòtiques tenen noms ben populars. Passem ara pel peu de la Roca Balladora. Un dels atractius que veníem a veure és el puntet penjat que cal travessar sobre el riu per arribar a l'ermita de Sant Bartomeu. Una riuada el va fer caure i feina tenim a passar. Podria ser aquesta la cova que va viure cap a l'any 1192 Fra Guerau, l'ermità que va donar nom a aquest congost. Davant per davant de la cova hi ha l'ermita de Sant Bartomeu, que veurem després. D'aquesta font tan amagada i singular en diuen els cossis de Sant Bartomeu. L'ermita de Sant Bartomeu de Fragarau és de principis de l'any 1200. Segons els estudiosos, en aquest lloc ja hi havia anacoretes des d'uns 50 anys abans. És una esglesiola amb la porta situada a la cara nord, cosa poc freqüent en el romànic. Al centre del portal hi ha l'escut d'Escaladei
i la data en què va ser restaurada. Després de ser abandonada, es va restaurar de nou, als anys 1970. El campanaret, restaurat encara més tard, també fa de campana les restes d'una bomba. Des d'aquí tenim una perspectiva més aèria d'una part d'aquest espectacular congost de Fragrau, que passa encaixat més de 12 quilòmetres per dins del Parc Natural de la Serra del Montsant. La fauna més abundant és la relacionada amb l'aigua, com aquesta serp totalment inofensiva, anomenada també escurçonera, perquè davant d'una agressió imita els escurçons per fer més por. L'excursió l'acabem a l'ermita de Santa Magdalena d'Ulldemolins, on també hi ha una font i una àrea de pícnic o de lleure de grans dimensions que fa les delícies sobretot dels habitants de la rodalia. És molt a prop de l'ermita de Sant Antoni, que hem vist en començar, i situada al lloc anomenat Les Obagues. A Santa Magdalena l'anomenen la Catedral del Montsant, perquè més que una ermita és tota una senyora església d'estil renaixentista. A sota del presbiteri hi ha fins i tot una cripta. I aquí donem per acabada l'excursioneta al Congost de Fragrau.